Vinga, anem a veure com animar aquest objecte mitjançant coordenades relatives, desplaçaments relatius en funció de allà on ens trobam. Ok? Vale. Animarem el nostre famós Pac-Man. Per ara, aquest Pac-Man només té un vestit. Vosaltres sé que en teniu dos. Per tant, en el moment que ho fossin funcionant, per fer l'efecte de que obri i tanqui la boca, aquí tindrem boca oberta, bé, i boca tancada. I anirem alternant perquè faci aquest efecte. Això més endavant. Ara encara no és la meva intenció arribar a això, però que veieu que en els vestits, aquí, en aquesta pantalleta, se fa l'efecte d'animació, de moviment. Per tant, què farem ara? D'acord que amb aquesta instrucció llisqui un segon fins a x 40 i menys 70 ens desplaçaven en posicions absolutes, coordenada x40, que podria ser, jo què sé, no sé, en funció d'allà on ens trobem, ens indiqui unes coordenades. Veig aquí x40, on seria? x40 per aquí, per aquí, i menys 70, d'acord, una cosa seria per aquí. Ok, queda clar. Per tant, anem a veure quines altres instruccions podem utilitzar. Aquí veig que hi ha una instrucció que és mou-te 10 passes. La veus? Simplement això què vol dir? Que l'objecte, veig que aquí el meu Pac-Man té una direcció 90 graus, per tant vol dir que està apuntant cap allà. Actualment està apuntant cap allà. Jo, el punt mort, no sé si era així o no sé com era, així, puc fer diferents coses, crec que, veus, si estires les coordenades, d'acord, el puc anar movent. D'acord, per tant, apunta 90 graus i quan jo executi molts 10 passos, el que farà és desplaçar-se 10 pessetes cap a la direcció allà on apunta. Per tant, en aquest cas, com que apunta cap a la dreta, se m'hauria 10 passes, 10 píxels cap a la dreta. Ok, anem a fer-ho mitjançant un programa. Jo ara aquí, aquesta d'aquí, un segon. Recordeu que la primera instrucció perquè s'executés el programa era la bandereta verda. Pensàvem això, que ho trobàvem aquí. Tranquilo, tu ara escúchame, luego ya verás. D'acord, per tant, farem això, mourem 10 passes. Ok, anem a executar-lo. Veiem el Pac-Man que s'ha desplaçat. S'ha desplaçant. Sí o no? Molt ràpid? Sí? El veiem o no el veiem? Ok. Què m'interessa? Anem a suposar que volem fer la trajectòria del quadrat. Què m'interessa? Canviar el sentit del personatge, per tant, ha d'apuntar per amunt. Per tant, aquí hi ha una altra instrucció de moviment que se diu gira. Quants de graus hem de girar per amunt? Quants? 90 graus. Ok, 90 graus i anem a suposar que tornaria a caminar 10 passes. Ok, per tant el que farà ara el meu Pac-Man quan jo executi caminarà 10 passes a la dreta perquè apunta cap a la dreta, rotarà 90 graus en el sentit invers de les agulles de rellotge, tornarà a caminar 10 passes i tornarà a rotar. Ok, per tant, ara no em provarà. Ho ha fet, efectivament ho ha fet i molt ràpid. El problema és que ho fa molt ràpid. Heu d'entendre que els programes s'executen molt ràpidament, les instruccions s'executen molt ràpid. Per tant, què faré perquè vegem l'efecte que se mou a poc a poc? Posaré que cada instrucció espera mig segon perquè vegem un poc el desplaçament, perquè si no, per ara no volem res i m'interessa que ho veieu. Cada vegada moltes 10 passes i que duri un poquet, mig segon, perquè veiem un poc l'efecte. Ok, tornem a provar. Ara si verifiqueu, cap a on apunta el meu Pac-Man per avall, quan jo executi això, se mirarà 10 passes per avall. D'acord? Per tant, en funció de com està orientat, ell comença a caminar. Per tant, li dono, tic, ha anat per avall, ha anat a dreta, ha fet via, si mateix, no? Anem a dir un segon, perquè ho veiem més lento.
Entesos? Ok. Vale. Per tant, simplement, ara si vull, amb aquesta instrucció puc duplicar les instruccions, l'adjunt, vale? I cada vegada estic fent el mateix. Segon. Jo el meu objecte puc moure des començament, o puc orientar, o podré ara, per exemple, una posició que m'agradi, inicial, vale? I en principi, amb aquest programet, 1, 2, 10, bueno, això no sé què he fet aquí, vale, que ho he ajuntat amb aquesta. Ok, però ara què vull que faceu vosaltres? Vull que faceu exactament el mateix, el que en el vostre Pac-Man amb un quadrat. Amolleu amb un quadrat, provau quantes passes, provau els temps, rotau i veureu quins problemes mos suposarà que el Pac-Man funcioni d'aquesta manera. Llavors més endavant el solventarem, però el mos trobarem. D'acord? Queda clar això? Dubtes? És fàcil, no? En principi és fàcil. Vale, per tant, ara la següent tasca és que vull que faceu el programàtica que faci la figura d'un quadrat. Quan hagueu aconseguit això, què és que voldré que faceu? Que el Pac-Man se desplaci en el vostre laberint fora que pegui a les parets. Vale, fora que pegui a les parets. Vale, per tant, vull que se desplaci mínimament dins del vostre laberint i que no xoqui. Luego ya haremos que lo controle el programa. Però avui que comencem a controlar com se mou, perquè el nostre programa funciona bastant en el moviment. Queda clar? Dubte, Gerson? Sí. Cremi? Más o menos, bueno, así me gusta yo. Bueno, tanquem aquí i vos hi podeu.